Aleshores, hi ha una primera part, un tema amb la col·laboració d'alguns companys, alguna petita actuació, i ja sense més preàmbuls us deixem amb la Lluïsa Albino, que tots coneixeu, la vostra companya de primer d'ESO C, que interpreta el violí, una peça molt interessant, és el Rondino número 13 de Hatchier. Endavant. Podeu aplaudir, sí senyor. Molt bé! Un fort aplaudiment per la Lluïsa. És la ginesta màgica. Amb tanta olor, és la meva enamorada, que ve el temps de la calor. Per donar-li una abraçada, he pujat dalt del serrat, de la primera pesada. M'ha deixat tot perfumat. Feia un vent que n'arborava, feia un sol ben resplendent que brillava com cristall. He aixecat el pom en l'aire i he arrencat a córrer avall. Tenim aquí, com veieu, dels alumnes de segon d'ESO, un muntatge en poemes visual. Molt bé, endavant. Por las ramas del laurel vi dos palomas oscuras. La una era el sol, la otra era la luna. Y las dos eran ninguna. Aquesta remor que se sent no és la pluja. I, tanmateix, la remor persisteix. Yo sé que el tierno amor escoge sus ciudades y cada pasión toma un domicilio. Hem de conèixer qui són els guanyadors del concurs literari. Aquí podeu veure el trofeu d'aquest curs, que representa la nostra mascota. És un trofeu cedit molt amablement per l'Associació de Pares i Mares de l'Escola. I és una obra titulada 2199, el seu autor, podeu aplaudir ben fort tots. Any 2020. Estic ingressat a l'Hospital Clínic amb pneumònia provocada pel Covid-19. La meva vida penja d'un fil. Els meus pares... Qui és el nom del guanyador o guanyadora, que és una noia, és la Nerea Novo. En el xat. Aquests dies de confinament són un inacabable maldecar. Estan acabant amb la meva ment i remei no crec que n'hi hagi pas cap. Qui ha guanyat en la categoria de narrativa castellana és una obra titulada Sueño o Realidad y la seva autora és la Marina Arias, de primer d'ESO C. ¡Marina Arias! Marina. Estoy en un pasadizo muy oscuro y largo. No hay ninguna luz. Descómo he llegado aquí. Tan solo sé que quiero salir de aquí mismo. Así que empiezo a caminar para hallar la salida. Quiero decir, a levitar, pues mis pies no tocan al suelo. Continúo deslizándome por el aire. Y cuando creo que ya todo está perdido... És una noia, és la Julia de la Cruz, de primer d'ESO B, i la otra, yo, Alonso Quijano. No quieras, adelante.
En un lugar de la Mancha cualquiera, de cuyo nombre no quiero acordarme, yo, Don Quijote Hidalgo, voy a escaparme, montando a Rocinante por la era. Sancho Panza Escudero va a ayudarme a empezar mi aventura caballera, buscando a Dulcinea, la primera. Quedeu-vos un momentet als guanyadors perquè farem la foto de grup. Aquí tenim els agraïments